El Club Patí Parlem Calafell ha presentat els seus nous fitxatges per la propera temporada 2022-2023. Són Gerard Camps, porter procedent del Club Hoquei Caldes, ràpid, àgil, amb experiència a l'hoquei lliga i en competicions internacionals, i un porter especialista en aturar faltes directes. Amb ganes d'afrontar un nou projecte aquí a Calafell, a intentar repetir algun títol, no? L'any passat crec que l'equip va fer molt bona temporada i doncs bé, a veure si aquest any també podem intentar aconseguir també fer una gran temporada i continuar creixent. Crec que les peces hi són, la voluntat també, la Junta i l'afició també. Tot aquest sumum d'aspectes doncs penso que ens podria portar a fer una altra gran temporada. Una altra nova incorporació és el defensa Curro Fernández, procedent del Hoquei Club Braga. Jugador defensiu, sacrificat, ràpid, amb experiència a l'hoquei lliga i a la lliga portuguesa, que aportarà solidesa defensiva a l'equip. Bueno, mi incorporación ha sido muy sencilla. Yo a primera instancia me iba a quedar en Portugal y bueno, me llamaron desde el club y por circunstancias personales y por cómo está el club ahora, pues fue muy rápido todo. Dado que vienen de ganar, es ganar todo lo que podamos y en cuanto a partidos y estar lo más arriba posible. De les noves incorporacions n'ha parlat l'entrenador del Club Patí Parlem Calafell. Bé, jo penso que els equips s'han d'anar movent peces a poquet. Ens van venir dos baixes que es van ser anunciades amb molta antelació, menys a nivell intern, i llavors el club es va començar a moure, sobretot per planificar la plantilla. Crec que ens arriba un porter amb molta experiència i molt bon bagatge a l'hoquei lliga. Crec que els darrers anys ha sigut importantíssim pel seu equip, ha millorat molt amb aspectes com la bola parada, per exemple, i penso que això ens pot ajudar moltíssim. A més, la seva experiència, i després doncs, el Curro és un jugador que coneix perfectament la competició i la Lliga Espanyola. Aquest any ha estat fora vivint la Lliga Portuguesa, però és un jugador que ens donarà un bon relleu, un jugador amb pulmó, per dir-ho d'alguna manera, un jugador que té arribada, que en pot tenir més, penso encara, que ens pot aportar més gol del que segurament ha ofert i que sobretot ens pot donar l'equilibri que l'equip necessita.